una petita enfarinada, ens ha cobert amb un dos dits de neu tota l'estació. Un dia molt especial perquè avui celebrem també el Dia Mundial de la Neu, on tots els petits, com podeu veure aquí darrere meu, han pogut gaudir d'un taller de maquillatge. Let me buy you a drink, and then she kissed my face, yeah. I'm falling. Let go and toss me in, just like a shirt into the wash. We'll never know what could have been. How could you make me feel so good and then do those evil things you do now? I'm falling. Un dia superdivertit aquí a la Molina en família.